The Letting Loneliness està basada en l'arquitectura de col·laboració de Cisco, per tant, molt escalable i molt senzilla, i permet a la nostra gent gran participar en activitats i experiències de forma remota i, per tant, disminuir la seva soledat. Jo crec que té dues característiques principals que cal remarcar. Una és la senzillesa d'ús per perfils baixos tecnològics i la segona, l'ús intens de la tecnologia 5G que permet alta qualitat en videoconferències, mínim retard i, sobretot, densitat de molts usuaris en la participació en aquestes videoconferències. L'objectiu del pilot és, d'alguna manera, ajudar a la gent a través de la tecnologia a minvar la sensació de soledat que actualment pateixen, poder-los facilitar la comunicació amb el seu entorn, establir vincles que potser ara no tenen la facilitat per fer-ho d'una forma més natural. Aquí veieu els dispositius que anirien a casa de l'usuari, les Cisco DX80, amb un interface d'usuari, com comentàvem, extremadament senzill i customitzable per a l'usuari. I en aquest cas, per exemple, la usuària Rosa voldria fer una xerrada. Pulsant dos botonets de la pantalla, apareix en tots els usuaris que la Rosa vol parlar en aquest moment de la sèrie de televisió que acaben de veure. A través d'aquestes ulleres de realitat augmentada, podem fer partícips als usuaris d'experiències en l'exterior. El guia només s'ha de posar les ulleres i dir accept. Els altres usuaris es van unint a la trucada. Jo ara estic transmitint el que seria la visita en aquest museu, ensenyant el que estan transmitint les meves ulleres. És un projecte molt engrescador i que creiem que aporta molt a nivell social i creiem que és una tendència que s'ha de seguir avui en dia.